Els principals llocs i objectius que tenien l'aviació franquista, feixista i nazi al nostre territori eren sobretot punts estratègics, que podem dir, ports, vies de comunicació, fàbriques, llocs d'acumulació o producció d'energia, però també moltes vegades eren nuclis urbans. Població civil, en hores de mercat, carrers cèntrics, escoles i tot tipus d'espais. Ahí ens començaven a bombardejar des del Prado, Màrtirs, i ahir al cantó, que era el bar Avenida, a nosaltres ens va pillar a 100 metres. Vam començar a fugir cap al camp, i en companyia meva va vindre un xicó en el cap xorrant sang, perquè dels desperdicis de la caça de bombardejar li va caure al cap, que també anava en la bossa per el pa, a la calle del Faro, que anàvem allà per el pa. Ese dia no vam tindre pa, i allí va morir una família. El cantó de la casa la va destrossar. Va morir el pare, la mare i el fill. Fins ara tinguem 58 bombardejos documentats, diferents, alguns són molt grans, altres són un parell de bombes, 58 a Gandia ciutat i al Grau. Fins ara l'últim estudi sobre la guerra civil a la ciutat de Gandia considera que documenta plenament entre 24 o 26 morts ocasionats pels bombardejos sobre la ciutat i el Grau de Gandia. Cal considerar també que a banda de les morts també n'hi haurà que comptabilitzar les morts produïdes per la por als bombardejos, les persones que van morir d'infart, les persones que van morir corregent per una sèquia per el carrer i van caure i van morir, que n'hi ha algun testimoni per ahí solt. Però a mi el que m'interessa, a banda, òbviament, de les víctimes mortals, és pensar en totes les persones que van tindre una sèrie de ferides que mai es van poder operar i que les van tindre tota la seva vida. Precisament l'exèrcit espanyol ja havia bombardejat població civil al Rif i per tant no era la primera vegada. De fet, en els mateixos bombardejos contra el Rif van utilitzar armes químiques, gas mostassa i perita sobretot. Va ser d'una importància enorme que el 30 de juliol mateix arribaren ja els primers avions de la Itàlia feixista, els avions Savoia Marchetti SM-81, i eren una tecnologia molt avançada i que tenien un potencial destructiu molt fort. Li diuen la pava nasa, era un avió així de color gris oscur i venia de Palma de Mallorca. I segons encantés, el piloto era de Gandia i coneixia bé Gandia. També és molt important com, per exemple, el que seria com ministre d'Afers Exteriors italià en aquest moment, Galeazzo Ciano, va dir que el més important en aquests bombardejos, específicament parlant de València, del País Valencià, era terroritzar l'enemic. Per tant, n'hi havia un objectiu claríssim de guerra psicològica, de terroritzar a la població civil valenciana, i en això, òbviament, la Itàlia feixista i l'Alemanya nazi van tindre un protagonisme molt important. Ei, l'altre dia ja venen els malos, i ja està. Però en realitat, picardia de dir por, no. El meu germà, que tenia 3 anys més que nosaltres, també ens deia, pues no rigueu, que és la pava. Per primera vegada en les seues vides podíem pensar que en qualsevol moment podia arribar la mort. En qualsevol moment podia arribar la mort del cel. I una vegada, quan jo me'n vaig anar a per el pa, el meu germà, al tornar, ma mare s'havia amagat dins del vàter, que era una caseta, i plorant. Ai, el meu xiquet, ma mare sempre plorant perquè patia per nosaltres. Que m'agarrament a mi, perquè me'n recordo que sempre estava plorant. Sempre estava plorant. Ai, els meus xiquets. Ella no els mirava, ella mirava els meus xiquets. Jugar en això també és un element de guerra psicològica molt fort i molt important que després i en l'actualitat se continua utilitzant en zones de bombardejos, per exemple en Palestina. També va haver alguns episodis d'avions caces que realitzaven una tàctica que es coneixia com cadena, que eren que la Legió Còndor nazi realitzava atacs seguits disparant contra la població amb els dispars típics que tenen els caces, que lògicament i teòricament estan més destinats per a combatre l'aire, no combatre a ras de terra. És que la pava, passant per Beniapo, uno en una escopeta
li va tirar a la pava, volia veure si la tombava, m'ho va encontrar a mi. La pava el va veure i el va ametrallar. La pava el va veure i va dir sí, fora. També tenim una història al Grau de Gandia, on una vegada van passar avions i volaven molt baixet, van tornar a passar una segona vegada i van llançar caramels. Això va fer que molta gent, xiquets, xiquetes, iaios, iaies, eixiren a recollir els caramels. No hem d'oblidar que estem en un període de guerra on moltes vegades precisament no hi ha abundància d'aquests elements, i després de llançar els caramels aquesta segona vegada els avions se'n van marxar i van tornar una tercera vegada. Però aquesta tercera vegada els avions ja no van llançar caramels, sinó que van llançar bombes. Això va ser una autèntica massacre que encara ressona en les memòries de moltes persones. La totalitat, el 100% de qualsevol operació militar, aèria, terrestre, marítima o submarina, de les forces italianes o de les forces alemanyes que van col·laborar en la victòria de Franco, totes, al 100%, tenien que passar primer per la supervisió dels mandos de l'exèrcit franquista i en algun cas, com a Guernica, del propi Franco. La Guerra Civil Espanyola va tenir una importància fonamental en la Segona Guerra Mundial, i perquè ja des dels primers moments tant el Tercer Reich com la Itàlia feixista tenien la intenció d'intervindre en la Guerra Civil Espanyola com una manera d'experimentar, de provar o d'entrenar armament, aviació, bombardejos, etc., per a una guerra que consideraven que anava a vindre més tard o més d'hora. La reacció de la gent davant els primers bombardejos a terres valencianes, òbviament, van ser de sorpresa i temor. Poquet a poquet, això ja va anar canviant i es van crear brigades de fortificació, Junta de Defenses Passives locals, provincials, etc., i es va coordinar cada vegada més en un treball de solidaritat popular molt interessant i molt important històricament. I a Gandia la resposta és molt ràpida i ja al mes d'agost es crea la Junta Local de Defensa Passiva, que estava composta pel Consell Municipal, pel personal militar, personal sanitari i un periodista, que era el que tenia que informar o contribuir a la informació de la població civil. El Consell Municipal no tenia prou diners per a construir refugis perquè no cobrava pràcticament impostos i no tenia liquiditat econòmica. Hi ha que considerar que pràcticament la construcció de refugis suposava entre un 30 i un 45% dels pressupostos d'una ciutat prou gran com a Gandia. A partir del 38, a més, no n'hi havia prou mà d'obra perquè gran part dels homes, a partir de 18 anys, estaven a l'exèrcit republicà. Tot això mesclat va fer que la construcció de refugis va ser molt lenta, considerant que el Grau, sobretot al 38, va ser prou sovint bombardejat. La guerra va ser terrible, perquè així a tot moment ja estaven els avions bombardejant i en la platja totes les nits, pum, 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 pum. El port el van fer pols. El més interessant des del meu punt de vista de la construcció de refugis de Gandia va ser la contribució autònoma de les dones, sobretot de les dones agrupades a l'agrupació de dones antifeixistes de Gandia, que al contrari de la resta de la zona republicana no va tindre una direcció totalment comunista, sinó que hi havia dones comunistes, socialistes, sobretot de la CNT, del moviment llibertari, i republicanes. N'hi ha un fet molt anecdòtic que n'hi ha dues persones, una d'elles comunista i l'altra republicana, que es van burlar de les dones quan anaven a treballar als refugis. Veure dones treballant a l'obra era una cosa increïble a l'Espanya de l'època, i l'Ajuntament el va castigar en 3 mesos de treball a dues persones per a burlar-se de les dones que van treballar. En aquesta qüestió, les dones durant la República, sobretot durant la Guerra Civil a la zona republicana, van veure com tot el seu paper públic va tindre un pes molt important, i en el cas de Gandia de Refugis és una actuació totalment autònoma. Volem treballar igual que som. De fet, aquest refugi que estem, aquests túnels, que són els refugis de l'antiga pescateria municipal, creguem que tant este d'ací com possiblement
el de la placeta dels Colomets, va ser un dels refugis que van treballar les dones de l'agrupació de dones antifeixistes de Gandia. Un treball molt important i molt destacat que va fer el Centre Excursionista de Gandia a la dècada dels 90 va establir que entre refugis públics i refugis privats, que també n'hi havia, entre refugis construïts ex novo i refugis que aprofitaven coves o qualsevol altre espai, més de 25 refugis. Un al Grau, que el Grau tenia molt més problemes per a fer refugis, i la resta a la ciutat de Gandia. Possiblement contrasta tota la qüestió de que gran part dels bombardejos van ser contra el Grau i un refugi a sobre en el Grau. El Grau tenia el gran problema del nivell freàtic per a construir un refugi. I en segon lloc, el Grau i el port en si també va tindre tan gran quantitat de bombardejos que la població civil es va evacuar, una gran part a la ciutat de Gandia, però una part també a la vall d'Albaida, i el Grau es va quedar, sobretot a partir de l'estiu del 38, totalment buit, sense població, almenys de manera legal. Aleshores, la construcció de refugis no era tan necessària. Els refugis públics tenien que construir-se sempre baix de les escoles públiques del sistema. I després ja serien refugis per a la població civil. Els refugis privats eren aquells que es construïen per una família, per una junta de veïns d'una finca, que aprofitaven llocs naturals, que aprofitaven bodegues, etc. Ahí en el paseo, al final del carrer Major, a l'esquerra, que n'hi ha un banc, ahí n'hi havia un refugio, que es començava des de la Cera, estava la terra tallar, perquè era prou fondo, tallar sense obra ni res, i les perilles penjant, en garfes penjant, però era pura terra, pura terra. En la mateixa terra van excavar i ahí no n'hi havia obra ni res, però era molt fondo, i ahí entrava molta gent, molta gent. En el Prado n'hi ha un altre que per cert està ple de vida, perquè on està el Prado està d'això de caragol i es baixa està baix, ahí n'hi havia un altre. I en el centre d'higiene, en el carrer... És Duque Carlos de Borja. Sí, Duque Carlos de Borja, ahí n'hi havia un altre. També, nosaltres el primer que pillàvem, ahí mos amagàvem. Teòricament, cada districte o cada zona tenia que tindre el seu refugi senyalitzat en les seues lletres. Tot el món tenia que saber on estava el refugi, sonava una sirena, la gent sabia els segons que tenia que tindre, els minuts que tenia que tindre per arribar al seu refugi. Tot això era en teoria. La sirena, tocava la sirena en l'Ajuntament molt fort, i així mos amagàvem. Ja ven la pava, ja venen els avions. I al poc temps, quan la sirena s'acaba, no sé si que venia els avions o la pava. A Car de Gandia sí que tinguem que la ràdio Gandia va fer xarles prou sovint per a informar de tota la dinàmica que tenia que tindre la població civil per a arribar al seu refugi. Una altra cosa era el que passava a l'arribar al refugi, que sí que n'hi ha molts testimonis, hi ha algun testimoni indirecte de que la solidaritat precisament no era el que imperava a l'hora d'entrar al refugi, que entrava tot el món a tropel perquè la por al final democratitza el que eren els refugis i la gent intentava entrar i no guardava consideració les persones més grans o els xiquets o les persones que tenien problemes de mobilitat. Tots s'apretaven i tots xillaven per allí, que volien entrar, altres volien eixir. Allí només era arropar-nos tots agrapats i quan la gent deia ja se n'ha anat, entonces eixia tot el món, però allí drets tots apretujats. Allí només sentien la sirena tots pagadins, fora qui fora, perquè jo conec gent de prou categoria que han sigut prou bé i allí estaven, allí no n'hi havia distinció, tots pagadins, perquè la pava no mirava. En alguns aspectes el nostre passat com a persones bombardejades, com a persones que en gran part van haver d'exiliar-se, com a persones que vam acollir altres persones refugiades que venien de Madrid, de Màlaga o de qualsevol altre lloc, és el present d'altres persones i altres pobles de la Mediterrània, Palestina, Síria o altres llocs. Per tant, jo crec que tendir ponts entre que alguns elements del nostre passat és el present d'altres pobles, jo crec que estableix elements de solidaritat, de cultura de pau i de drets humans molt interessants. Personalment considero que la rehabilitació o obertura dels refugis té molts punts d'interpretació molt positius, almenys segons la meva opinió.
Primer i principalment la consideració per als visitants i en general per a la societat civil que el patrimoni no són sols els grans palaus de la noblesa ni les grans esglésies, això és patrimoni també. Qualsevol deixalla del passat que s'informa des d'algun punt de vista del que va ser un moment històric determinat. En segon lloc, considero que això és un espai per a treballar la cultura de la pau. I també contribueix a treballar qüestions de la memòria històrica del que va ser la Guerra Civil. La història real de la Guerra Civil és així. La Guerra Civil, així està la societat civil, així estan els nostres avantpassats, les persones normals, homes, dones, xiquets, qualsevol persona, una gran part de lo que és el record de la Guerra Civil, la destrucció innecessària totalment dels atacs aèreos i de la por i del patiment que era estar així dins d'un refugi. Sobretot per a la gent jove, no oblidar que en alguns aspectes el nostre passat és el present d'altres pobles i no oblidar tampoc que no hi ha demà sense ahir.